Em diuen Adrià Hernández Garcia i sóc membre del col·lectiu Quaderns d'Investigació d'Alaquàs. La comunicació és sobre un cas de marginalitat per qüestió de gènere al segle XV en Alaquàs. Parlarem de Margarida de les Velles i d'Aguilar, una dona que va ser senyora d'Alaquàs durant un període d'11 anys i que fins ara era pràcticament desconeguda per nosaltres. Una víctima, doncs, de la supremacia històrica dels homes sobre les dones. Uns apunts biogràfics d'un personatge condenat per l'ostracisme de gènere. En la poderosa Toscana, concretament en la ciutat de Pisa, està l'origen de Margarida. Un punt de problemes al final del segle XIV que varen culminar amb la seva absorció per la República de Florència, acompanyats de la necessitat d'obrir nous mercats, varen obligar a emigrar a bona part de la seva èlit bancària i comercial, i entre ells als de Levéquie, la seva família. Així doncs, valenciana de naixement i d'origen pisà, aquesta dama va ser educada al si d'un llinatge de mercaders i que vivia al carrer de la Pelleria, actualment anomenat Els Drets, en una casa situada a un atzucac que hi havia a l'entrar pel carrer de Sant Vicent a l'esquerra. Son pare era Miquel de les Velles, que a 1409 es va aveïnar a València per fer-se càrrec de la companyia del seu germà Antoni, altre ric comercial que va emigrar abans. No sabem quan va néixer Margarida, però sí que ens consta que a 1421 Miquel de les Velles es casava amb Benedetta di Lemmo Buzzacherini, membre d'altra nissaga pisana dedicat al mercat canviari, que per cert eren contraris a l'ocupació florentina. Per a Margarida també era el segon matrimoni quan es va comprometre amb el míser Jaume Garcia d'Aguilar, aleshores senyor d'Alaquàs, ja que anteriorment va estar casada amb Pere Joan de Bernegal, un mercader com son pare d'altra casta originària de Pisa que es va establir a València i a Barcelona. Provenia, doncs, d'una nissaga de comerciants que s'unia a l'oligarquia valenciana mitjançant aquest segon matrimoni celebrat en 1471. Estem davant d'una dama provinent d'una rica família que desitja introduir-se més enllà del món dels negocis i que per això no reparen despeses. La dot que Margarida va aportar al seu matrimoni amb el míser fon de 100.000 sous reals de València. Ara sabem, a més, que l'entrada en el llinatge dels Aguilar d'aquesta família de les Velles es va produir quasi al mateix temps a la dels Amalric, i que contra el que fins ara pensàvem, aquests no eren juristes, sinó també mercaders. Margarida tenia una germana que li deien Úrsula, amb la que es va casar el viudo Joan Vicent Amalric, que era mercader, del qual matrimoni varen néixer Miquel Ramon i Caterina, i aquesta és la que es va casar en 1473 amb el cavaller i poeta Francesc Aguilar, segon fill del seu marit. Tia i neboda entraren de la mà en la família. El dimarts 3 de febrer de 1489, dia de Sant Blai, el notari Bertomeu de Carries donava fe de l'acte de jurament i vassallatge a Margarida dels cristians i sarraïns d'Alaquàs. Aquesta es va posar immediatament a consolidar la feina feta pel seu difunt marit i, a més, ho va fer sense complexos, iniciant un litigi amb l'ordre del Cister del monestir de Poblet. L'assumpte no era minso, es tractava d'una reclamació territorial al veí lloc d'Aldaia. Els registres notarials són una bona eina per comprendre el nostre passat. En ells queda constància de l'activitat d'un poble, en el cas del qual parlem, Margarida ha deixat un rastre més que evident sobre el moment econòmic que gaudia el nostre els anys que ocupà el senyoriu. Nous establiments de veïns, compravendes entre sarraïns, entre cristians, entre les dues comunitats i la continuació de l'afavoriment de la indústria ceràmica del lloc, però també una llavor de sanejament dels deutes familiars. És difícil endinsar-se en el pensament d'una dona del segle XV,
ja que tots prenem decisions molt mediatitzades per situacions conjunturals, però tot i això, moltes de les que va prendre en la seva vida ens deixen rastre del seu tarannà. Des de la seva moralitat manifestada en l'arrendament de l'hostal d'Alaquàs, on prohibeix, entre altres coses, que hi hagi mullers meretrius, a la particular defensa dels seus interessos mostrada quan dona llibertat a una esclava negra damunt de barques previ pagament de 30 lliures, i en canvi renuncia als drets que té sobre els béns d'una sarraïna vassalla seva d'Alaquàs per raó del seu matrimoni, fins a la ferma voluntat de consolidar l'ofici de l'obra de terra quan fa donació d'una casa a un mestre d'aquest ofici a canvi que l'exercira al poble, són exemples que ens mostren una dona immersa en la complexitat del moment històric que li toca viure, on l'humanisme renaixentista deixava la seva empremta. El 9 de novembre de 1500 es feia públic el seu testament en la casa del senyor d'Alaquàs, en presència de la seva neboda Caterina Amalric d'Aguilar i Jacmot, el fill d'aquesta. En ell anomenava hereva universal a Caterina. Sabem que Margarida està soterrada en l'església de Sant Martí de València, en la capella llavors coneguda com de la Verge Maria. Però aquesta dama fou més que senyora d'Alaquàs. Margarida, valenciana en naixement però d'origen pisà, és una mostra més de l'intercanvi cultural entre les dues vores del Mediterrani. En el seu primer matrimoni amb Piero Giovanni Bernegali, nom amb el qual aquest va arribar a València, va seguir els passos de la majoria de famílies italianes vingudes a València que acordaven els casaments entre els fills del mateix origen. Però no va ser així amb l'establit amb el mísser Jaume Garcia d'Aguilar, un prestigiós jurista que, cal recordar, fou un dels testimonis que varen donar fe de la mort de la reina Maria de Castella en 1458, junt al metge Jaume Roig, l'autor de l'Espill, i que després també va estar present amb el seu germà Berenguer en la confecció de l'inventari de béns. Un doctor en lleis amb un futur molt prometedor que el portaria a ocupar el càrrec de mestre racional del Regne de València. A Margarida no li degué passar desapercebut. Tots dos enviudaren pràcticament al mateix temps. Feia un any que havia mort la primera dona del mísser, quan a 1470 moria el seu marit. Al següent, la nova parella signava les capitulacions matrimonials. Aquest nou contracte nupcial deixa de manifest l'interès de Margarida per pujar uns escalons més en l'estrat social de la València dels 400. Si la quantitat d'una dot serveix per a determinar el poder econòmic de qui la constitueix, no és menys cert que també denota la rellevància del cònjuge i el futur de la nova parella. Però a més, com ja hem vist, no sols va ser ella la que va unir els interessos de la seva família als Aguilar. La seva neboda Caterina es va casar 2 anys després amb Francesc Aguilar, el segon fill del seu ja marit. Un personatge molt interessant de l'època que fou un mestre racional del regne junt amb el seu pare, l'únic cas en tota la història d'aquest reial ofici. Cavaller i poeta, amic de Joan Roís de Corella, qui després de la seva mort a 1482, en una de les batalles de la presa de Granada, li dedicava un epitafi lloant les seues virtuts que mostra la proximitat entre els dos personatges. Ens trobem, doncs, front a una dama que es desenvolupa entre l'èlit cultural i política del moment, però que, a més, comparteix els assumptes del seu marit actuant en el seu nom en multitud d'actes, que introdueix la seva llengua materna en la nova família, com ens consta pels inventaris de béns, que s'enfronta, ja viuda, a l'orde del Cister i al mateix lloctinent i batlle general defensant els seus drets. Una dona que en gener de 1489 compra el lloc d'Alaquàs al primogènit del seu marit, transferint censals que posseeix en propietat. Una dona hàbil i molt segura del que vol fer amb els diners que té.
va ser preparada per a ser cap d'un llinatge? Sincerament, pensem que sí. El rastre documental que ens ha deixat ens mostra a una dama en plena explosió del Renaixement, que es mou amb facilitat en un món d'homes. Una dona que ara volem treure de l'ostracisme i que sense la seva voluntat, a la qual no gaudiria del castell-palau, ja que la compra del senyoriu, com les seues disposicions testamentàries, van permetre que el seu renebot, Jacmot, Jaume Garcia d'Aguilar i Amalric, heretara el lloc d'Alaquàs a la seva mort i el construïra al primer temps del segle XVI. Un edifici monumental que, per cert, és de planta quadrangular, amb 4 torres en cada cantó, 8 arcs de mig punt en les llotges de les andanes nord i sud, i 8 també són les finestres i balcons de les façanes a les que recauen les estances nobles. Als aficionats al joc d'escaig, segur que els suggereix alguna cosa. Moltes gràcies.